Què tal? He tornat, torno a ser aquí, al balcó, amb més històries, amb més anècdotes, amb més merdes, amb més coses per explicar-vos, tot i que és possible que aquest vídeo sigui el primer d'una sèrie que es digui Primeres vegades. Avui, primera vegada al futbol, més o menys. Dic més o menys perquè no és que avui sigui el meu primer cop al futbol, però sí que és el primer cop que veuré un dels meus equips, l'Arsenal. Soc de l'Arsenal, des de fa molt de temps que segueixo l'Arsenal, em vaig enamorar d'aquest equip ja de ben petit i des de llavors, als videojocs fins i tot, sempre Arsenal. Però només he pogut seguir l'Arsenal per la tele, per internet, com he pogut de qualsevol manera, i avui, per fi, podré anar al camp a veure un partit de l'Arsenal. He estat 2 vegades a Londres i cap de les dues ha coincidit en partit de l'Arsenal, per tant mai he pogut veure l'equip en directe, però avui han vingut a Catalunya. Queden unes 3 hores perquè comenci el partit. Estic dels putos nervis. A més, és el primer partit de la Champions, fase de grups, Barcelona-Arsenal. És possible que ens en caiguin 4, però fàcilment ens poden caure 4. Però les ganes que tinc de veure l'equip pot superar qualsevol derrota. O sigui que deixo el balcó, vaig a buscar la samarreta, vestir-me de gala per anar al camp, com s'ha d'anar al camp, i us convido a que m'acompanyeu en aquesta primera experiència d'aquesta passió tan irracional com és el futbol. Som dins, estic dels putos nervis. Crec que ens en fotran 15. Ens fotran 15, no, Sergi? 22! Però a tope. Aquesta així és una miqueta com d'anar als toros, una mica. Som al descans i ens estan pintant la cara, però a base de bé. No hem xutat a pals ni una sola vegada. Però a tope. Jo venia pensant que ens en fotrien 15, per tant... Experiència curteta, però ja heu vist que no podia gravar massa, si no YouTube ara em peta els drets. De fet, si heu notat alguna cosa rara, és que m'he hagut de doblar per evitar que sonés la música que sonava per megafonia i que YouTube em silenciï tot el vídeo. Ens van pintar la cara, 4-1, ja entrava dins del que preveia, ho vaig dir abans del partit, que preveia un drama en aquest sentit, i va ser un drama, de fet no hi va haver res a fer, però va ser guai l'experiència de poder veure per fi el meu equip, veure altres aficionats del meu equip que també van anar al camp, que això em va flipar, pensava que no hi hauria ningú, hi havia moltíssima gent de l'Arsenal, va ser loquíssim això. I és bonic veure que vas al camp del rival, territori enemic, entre cometes, i veure que hi ha més gent, que hi ha una miqueta de comunitat amb gent de l'Arsenal, i va ser xulo. I no negaré que em vaig endur les mans al cap i em vaig quedar com, hòstia puta, hem fallat això, o com pot ser que ens estiguin tornant a marcar un altre gol, perquè al final la derrota sempre fa mal, però el que dic, que l'experiència és el que compta i forma part d'aquesta irracionalitat de la passió del futbol, passar-t'ho bé només pel fet d'haver anat a veure el teu equip, sobretot si és la primera vegada. I abans d'acabar només vull donar les gràcies a en Sergi i en Pere per gestionar-me i aconseguir-me les entrades per poder veure aquest partit, que eren només per l'afició del Barça, teòricament. Però que és el que dic, que hi havia uns quants gunners i va ser de conya l'experiència. Ens veiem aviat en el proper vídeo. Subscriu-vos al canal, feu like, follow, tota la pesca. I si no em seguiu a Twitch, també em podeu seguir a Twitch i veure els resums que penjo aquí a YouTube cada setmana del Kikirikik. Però torno aquí, torno a YouTube, like, subs, a tope, focalitzem en cada plataforma, que YouTube està la cosa una miqueta paradeta. Viviu primeres experiències, expliqueu-les i sobretot gaudiu-les. I ja està. Fins la propera.